Em dic Daniel Estigma Mangrané, sóc un artista plàstic nascut aquí a Barcelona, però he viscut els últims 20 anys a Brasil. Abans de voler ser artista, volia ser biòleg. I la biologia i la natura ha sigut una de les grans inspiracions i una de les grans passions. No? Una selva no és simplement un conjunt d'arbres. És totes les formes de vida que hi interaccionen. El que fa que la selva sigui tan rica són els milions i milions d'interaccions metabòliques que hi ha entre les diferents espècies. Podria arribar a ser una metàfora d'un nou paradigma cultural que reconeixés com tot és interdependent. El títol original de l'exposició és A Leaf Shapes the Eye, no? una fulla d'ona forma l'ull. Hi ha sempre un diàleg, hi ha sempre una interacció. Mai les coses són d'una sola via, no? El científic, per la mera observació, afecta la partícula que està observant. El que no es diu mai és que la partícula també està afectant el científic. Llavors, de la mateixa manera que l'ull, la mirada, t'està transformant la fulla que està mirant, la fulla també està transformant la mirada, no? Aquí a Occident ens hem acostumat a viure i a entendre la realitat a partir d'un sistema d'oposicions. Entendre la realitat amb aquestes divisions i amb aquestes jerarquies ens ha permès destruir la natura sense pensar que ens estàvem destruint a nosaltres mateixos, no? Perquè d'alguna manera ens hem situat fora, ens hem situat separats. L'exposició que hem fet aquí al MACBA, el que hem intentat ha sigut portar una sèrie de treballs que qüestionen aquestes divisions ontològiques i que en difuminen els límits. Hem fet un esforç molt gran d'intentar donar el màxim d'espai a l'espectador perquè tingui la seva pròpia experiència. No? Comencem per una sala on hi ha unes peces diguem, una mica més tradicionals. Una vegada ja tenim l'espectador seduït, entra a l'altre espai, de sobte ha de renegociar d'alguna manera la seva posició a l'espai. Després d'haver estat relacionant quasi com un ull sense cos, no? Passejant per les sales, de sobte s'incorpora, té un cos, entra a l'espai i ha d'establir noves relacions. Però cadascú ha d'establir les seves, jo no sóc ningú per dir-li quines són.